m'ha fet. Si gravaràs ara i no abans. Ets amb el perill, perquè ara no faré bé. En queden 4 ara, copets. Bé. Puta! Vinga, Puig. Sou uns cabrons, no hauria d'haver gravat abans, no ara. Jo vull anar a dinar. Accepto. És que no en queden 3, Quantes que queden? Que queda el 16, no? El 17 i el 18. Rocco, què tal l'orientació? Les Açores? Una mica més, el podret. Sempre se'l podré més endavant. Has mogut el peu abans de tirar. Sí? Sí. Com tu de menjar? Caca. Bueno. Ara un S i ja està. Grau, Rocco? Sí. Està gravant ja, Rocco, haurem de tornar a gravar, perquè no he gravat el moment del...